A l'inici posaren una presó molt massificada, conflictiva, un pati amb 500 interns i amb potser dos funcionaris de vigilància. Només entrar, quan fas un recompte, obres una cel·la i et trobes amb 6 o 7 interns. I les olors, no la trobaràs enlloc més, ni a ninguna presó existeix aquesta olor. Olor a persona, olor a, bueno, a tot. Funcionari de presons és una feina dura perquè veus doncs, baralles, gent que s'autolesiona. Una simple cua de l'economato doncs no sabien guardar-la i hi havia baralles. I has de procurar evitar, sobretot, evitar la baralla. Sobretot passejar, xerrar molt, intentar fer pedagogia. La model és única, perquè aquí interactuem molt amb els interns. No només fem de funcionaris de presó, aquí som psicòlegs, som metges, som mares, pares. El que té la model és que ens ajudem. He hagut sempre molt bona companyonia. No hem estat mai en desacord que es tanqui la model. Estem en desacord amb la manera com ho han fet els polítics. Com s'ha tractat els funcionaris en el sentit de desinformació, de rapidesa, de tot. Sempre es va dir que es tancava i nosaltres estàvem d'acord, però que marxàvem a la zona franca. Ha sigut un procés dur, però esperem que la model continuï, almenys en l'ànima d'alguns de nosaltres.